Doncs tot va començar fa 6 anys, quan amb el meu amic Gorka va sortir la idea de presentar-nos al concurs. Quan van sortir les bases vam dir, vinga, va, provem, fem un disseny i aviam què passa. I doncs això ja fa 6 anys. Sí que és veritat que ho vaig començar a fer de manera individual, el Gorka ja va deixar de participar, jo ho vaig fer més de manera en solitari i res, doncs aquest any es veu que va agradar el disseny i ha acabat sent el guanyador. Els dissenys cada any han canviat molt. Primer perquè els 2 primers tenien també la visió d'una altra persona, no? I els altres, cada any, com era un tema completament diferent, canviava molt el disseny. Sí que és veritat que tenien alguna cosa tots en comú, i és que el dimoni no acabava de ser el dolent, que és una cosa que aquest any he volgut remarcar molt, no? Que el dimoni sigui el dolent, cosa que faltava en els altres dissenys. També aquest any el disseny he volgut una mica recuperar l'estètica dels dimonis Xirgu que durant tants anys van cremar aquí a la platja de Badalona. He volgut recuperar aquesta estètica amb els colors una mica més primaris, la forma de les banyes còniques de color groc, les dents quan obre la boca i les mostra, no? Les celles ben marcades. Tots aquests 3 característics que al final he anat trobant veient diversos dissenys d'aquest dissenyador i els he volgut una mica integrar en el disseny que he presentat. I m'ha agradat molt perquè hi ha molta gent ho han anat comentant que els hi ha recordat aquesta estètica tradicional dels dimonis de Badalona i això a mi doncs, em fa molt contenta, la veritat. Vaig tenir... Bé, tot va venir també molt arran d'una exposició que es va començar a fer al Centre del Carme, on recuperaven una mica la història dels dimonis Xirgu. Aleshores, doncs, a partir d'aquí vaig començar a buscar recerca d'imatges, algun article que hi havia per internet, que sincerament són escassos, doncs algun article que havia sortit recentment, ho vaig anar com agrupant tot i a partir d'agafar les característiques bases vaig començar a fer el dibuix i gràcies a aquestes característiques va sortir tot bastant natural. No em vaig encallar en formes que no sabia com fer-les perquè ja les agafava d'aquí. I va ser un procés molt maco, la veritat, el vaig gaudir molt a l'hora de fer-lo. Al moment de ser escollida em van trucar per telèfon, em va trucar la regidora. Jo en aquell moment estava en un bar i em vaig quedar en xoc. Vull dir, en poques paraules vaig començar a cridar que havia guanyat el dimoni quan la regidora m'estava dient no pots dir encara, t'has d'esperar una mica. Jo cridava. Va ser un moment bastant xoc, encara el recordo una mica així en blanc, i a partir d'aquell dia tot ha sigut un procés molt maco. El dia que es va per fi sortir a la llum el dimoni, doncs tota l'estima i la rebuda que va rebre va ser espectacular. Aleshores, a nivell personal, per mi és una fita molt gran, ja que des de ben petita he vist les festes de maig des de dintre, és els 6 anys que hi participo formant part de la colla Gentes de Badalona, no? Duent els gegants de la ciutat, i era una cosa que va començar a ser un somni fa 6 anys i per fi aquest any veure'l fet realitat també és com un honor, no? Que un dibuix que l'he fet jo a casa tranquil·lament, com una cosa que era molt meva, ara segueix sent meva i alhora ara és de tota la ciutat i cadascú se'l fa seu i per mi és un honor molt gran i a més sent aquest any com la represa, no? Després de 2 anys sense tenir una cremada com toca, doncs per mi és un honor molt gran. No sé, la veritat, perquè ja he anat a visitar-lo, el constructor, el Ramon de los Heros, m'ha obert les portes al seu taller i he pogut anar a veure una mica com el van fent i cada cop m'ho estic creient. Ara és una mica com encara no m'ho crec, m'ho vaig creient a poc, el dia que el vegi, sincerament no sé com reaccionaré. Potser em quedo en blanc, segurament em posaré a plorar, que és el que tothom pensa, però crec que serà també un alliberament de per fi ha arribat aquest dia, per fi el tenim plantat aquí i per fi tothom el pot veure, el pot gaudir, es pot fer fotos, el pot dibuixar, de tot, i gaudir d'aquest temps tan límit que el tenim, no? Plantat durant 10 dies i ja començarà un compte enrere a partir del dia 1 que el tinguem aquí plantat. Sí, sincerament em sento molt afortunada, crec que és això, que tothom l'agafem com cada any amb molta il·lusió, el que aquest dia aquesta emoció extra, no? Aquesta il·lusió extra, i res, sincerament, espero que tothom el pugui gaudir el màxim possible, que tothom se'l faci seu, que també es posin tristos a l'hora de cremar-lo, que s'emocionin i que el recordin amb molta estima, la veritat. Doncs normalment a l'hora de triar el tema faig una pluja d'idees, una llisteta, i en veritat la llista va ser molt curta, se'm va limitar al tema de la llum i al tema del Covid. Aleshores, d'alguna manera vaig voler descartar el Covid perquè diguéssim que l'any 2020, quan vam estar tots tancats a casa, tots vam poder fer un dimoni, no? També l'Ajuntament va donar a disposició de tots un disseny que plasmava el Covid, aleshores era una mica fugir ja del Covid, fer aquest pas endavant, deixar-lo al costadet perquè encara no ha marxat
i també tractar un tema que crec que a tots ens ha afectat d'alguna manera o una altra, un tema com és el preu de la llum, que és un tema que vivim cada dia, que patim cada dia, i trobo que, més a més ara, quan no és només la llum el que està pujant, sinó també tenim altres subministraments que no paren de pujar, i trobo que és un tema això, que afecta a tothom d'alguna manera o altra i que es pot patir molt.